gràcies per aquest aplaudiment. Uah, ha sigut irrepetible. Uah. Ah, podeu fer-me un altre, per favor? Sí? Ah. Uah. Sí, ho reconec. Soc un viciós dels aplaudiments. Sí? Quina pujada d'endorfines, eh? És que sóc un viciós dels aplaudiments. Oh, perquè quan la gent t'aplaudís, et sents com que ho estàs fent bé, no? Com que ho estàs fent molt bé, eh? Això, o que estàs presentant els Goya i estan obligats a aplaudir-te. Sí, a veure, que a mi em passa amb els aplaudiments, eh? Però tots som addictes a alguna cosa. Hi ha gent que ho és al menjar, a les relacions, als diners, ionquis dels diners. Un addicte som qualsevol de nosaltres. Un addicte és una persona que s'acostuma a una cosa i després no pot viure sense aquesta cosa. Ta mare, quan eres adolescent i ixes per primera vegada amb els teus amics, és una addicta. Ta mare és una yonqui de tu. Tu eres droga per als teus pares. Quan els teus pares et criden al mòbil per a veure quan tornes, és com si cridaren al camell. Hola, eres tu? On estàs? Però vens ja? Però tardes molt o... Addictes. És que ens enganxem a allò que es fa sentir bé, no? Un clima agradable, una beguda, els mèdiums de la tele de les 4 del matí... Sí. Jo vaig enganxar-me als mèdiums de la tele de les 4 del matí. No a cridar-los, no, senyora, no. A veure'ls. M'enganxava l'expectativa de... Serà possible ser més idiota que el que acaba de cridar? Jo me'n recordo una senyora que va cridar, però que va cridar plorant, eh? Però plorant. Ai, Lola! Ai, Lola, Lola! I Lola, l'evident, molt professional, llança una carta i diu... Siu, siu! Les cartes em diuen que alguna cosa t'afligís. Lola, aquestes cartes són l'hòstia, eh? Ho endevinen tot! I la dona, ai, Lola, Lola, no sé si trobaré l'amor, Lola. I Lola, sí, les cartes em diuen que no t'anen molt bé amb l'amor. No, Lola, no, tot han sigut problemes, Lola. Ai, sí, les cartes em diuen que els homes t'han donat molts problemes. Lola, si sóc lesbiana. Sí. Les cartes em diuen que el teu problema amb els homes és que no t'agraden. Ale, bona nit i bendicions. Lola, Lola, que se te ve el cartró, Lola. Però si parlem d'enganxar, de droga, de veritat, eh? Oblideu-vos del típic yonqui dels anys 80, no. Ara hi ha gent que perd el mòbil... Collons, que pareixen la tuna, saps? On està, tio? On està, tio? Si el duia així a la mà, on està, tio? Me l'has agafat tu! No, me l'has agafat tu! Tio, què has fet amb ell? Què has fet? El mòbil és la droga del segle XXI. Bandidos. Quantes vegades mireu el Facebook al dia al mòbil? Habla, pueblo, habla. I el dia que no el mireu, com vos sentiu? No ho sabeu perquè encara no ha arribat aquest dia. No ho sabeu. I direu que no és el mateix, enganxar-se a internet, que altres coses més perilloses que et fan perdre-ho tot i acabar demanant al metro. Però queda molt poquet per a veure...
Piribí, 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 piribí. Que me estoy cubriendo de gloria, güey, ¿eh? Disculpen las molestias, es mejor demanar que robar. Tinc 4 comptes de Twitter que de mantindre. Donem unes monedes per anar a un locutor i Instagram li ho pagarà. Moltes gràcies. Instagram li ho pagarà. Moltes gràcies. Els m'agrada, tio, els m'agrada. Els likes. Esa merda és més perillosa que la metadona, esa merda. No, perquè, per exemple, tu, al teu mur, no? Publiques una cosa important, una cosa sentida. Què et diria jo? Bobby, ui, el cel dels gossos, té un angelet més. I pam, a Albert li agrada. I com a Albert, 400 m'agrada més. Què tu penses? Collons, el rematar valgut la pena que la palmara el Chicho. I tu què vols més d'eixos? Comences a analitzar quines publicacions et donen més d'eixos i les repetixes, eh? Fotos teues de quan eres xicotet, un vídeo del teu cosí caient per l'escala, fins al punt d'adoptar un gos que tinga més de 25 anys per a poder posar Bobby 2. Ui, el cel dels gossos té un angelet més. No, no, espereu, espereu! 1.400 m'agrada més, eh? Mesquí? Sí, mesquí, però... amb molts likes! Ara sí! Què més enganxa? A veure, què més enganxa? Què més enganxa? L'amor. Ai, l'amor, l'amor també enganxa, l'amor. Ui, estic ballant tot el dia. L'amor enganxa, l'amor, l'amor. Però què passa quan s'acaba l'amor? Eh? Oh... A tu t'ha passat, no, carinyo? Eh? T'ha passat? S'acaba l'amor, s'acaba la droga, i un addicte a l'amor busca una dosi més gran. I què fa, carinyo, què fa? S'obri Tinder. Eh? Tinder, l'aplicació de l'amor. L'aplicació de l'amor. L'aplicació de l'amor. M'agrada, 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 m'agrada. I este... M'agrada, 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 m'agrada! El Tinder. Tu no arribaràs a conèixer cap dels teus m'agrada. Cap! Però ahí els tens, guardadets. El teu Tinder. Eh? I els mires, els contes, els acaricies... Que seria millor acariciar-los en la vida real perquè no et menges un torrat, però no. Millor ahir al Tinder guardadets. Per què? Perquè l'addicció als m'agrada és més forta. M'agrada, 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 m'agrada. I este superagrada. I ja per últim. Poble de Castelló. Oi, és que pareix que estigui en un circo romano. Poble de Castelló. En el top 10. Madalena! En el top 10 de les addiccions que tenim... les pipes. Sí. Per què enganxen les pipes? A veure, per què enganxen les pipes? Perquè són xicotetes. Clar, tu et menges una, no? I penses... sospite que m'ha agradat. Però hauré de repetir per assegurar-me'n. Eh? I comences, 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 comences... i et menges d'una taca un paquet de 3 quilos. Ai, les pipes... A tu t'ha passat, no? Sí? Que se't queden els morros així? Sí, no? T'ha passat? Que se't queden els morros així, com si hagués estat tota la nit menjant-te la boca amb un tio amb barba, no? Que les pipes estan molt bé, eh? Molt bé. Però millor enganxar-se a les persones, no? Sobretot si tenen barba. Bandido! A veure, en fi, que les addiccions hem d'estimar-les i acceptar-les com a part nostra que són. Que t'enganxes al running, fes una marató. Que t'enganxes a Joc de Trons, Game of Thrones, en English. Fes una marató.
de capítols, que t'enganxes als monòlegs. Doncs feu un aplaudiment, però d'aixòs que m'agraden tant, i quedeu-vos al pròxim! Bona nit!